La tradicional cercavila de Colles ha donat el tret de sortida el darrer dia de l'Aplec. L'avinguda Josep Tarradellas ha estat el punt de trobada dels més de 13.000 penyistes de les 105 colles que al ritme de les xarangues han iniciat una desfilada amb dues rues diferents. Amb un ambient festiu, ambdós seguicis han recorregut alguns dels carrers més cèntrics de Lleida fins a arribar al Pont Vell, on s'ha realitzat la tradicional imposició de l'escarapel·la. La festa ha seguit als Camps Elisis. Allà, els penyistes han continuat gaudint d'una autèntica jornada de convivència per a tots els públics. Nosaltres, com cada any, nos superem perquè ens agrada molt l'Aplec, portem ja molts anys, i cada any és un reto. I aquest any ha anat molt millor que els anys darrere, o sigui que estem molt contents. Molta xarana, molta festa, molta pinya y molt sentiment aquest de l'oest y de ser de Lleida y de aquí. Este fin de semana ha sido brutal. Desde que estoy en una peña te involucras más, vives la fiesta desde dentro y la verdad es que estamos muy contentos y bueno, esta mañana había que venir a la Rúa a disfrutar y a dar la vuelta por toda la ciudad a celebrarlo. Per mi, una gran festa, sobretot molt familiar he trobat dins de les colles, vull dir, hi ha edat de gent de totes les edats i això doncs, la fa més gran per mi. Estan possiblement moguda i és qüestió de tornar-hi perquè així doncs, ja sabem com ho hem de disfrutar encara més. Un altre dels actes destacats del darrer dia de l'Aplec ha estat la primera xollada solidària, una tallada de cabells en benefici de l'Associació Espanyola contra el Càncer. L'equip de 20 perruqueres que ha participat en aquesta iniciativa ha aconseguit fer més de 200 talls de cabells, recaptant d'aquesta manera més de 1.000 euros.